Un incendi forestal crema des de primera hora de la tarda a Sant Pere de Ribes, en una zona propera a l'urbanització de Can Pere de la Plana. Bombers han d'atendre en breu els mitjans per oferir l'última hora, però fins al moment consideren aquest incendi encara actiu. Fins a 50 dotacions terrestres dels bombers, entre ells 8 mitjans aeris, han estat treballant tota la tarda amb intensitat per evitar que el foc es descontroli. L'avís s'ha rebut a les 3 de la tarda amb origen en una zona propera a la que ja es va incendiar fa 2 mesos, en una zona de difícil accés. Anem a conèixer l'última hora i ho farem de la mà del nostre company Xavi Martínez, que està en directe al punt de comandament on es segueix les tasques d'extinció d'aquest foc forestal. Això segur que no, en poder-lo donar per controlat. Per la informació que tenim, que no és molta, però que al principi avançava ràpid pujant per la muntanya i en algun moment hi ha hagut una inflexió, no sé si ha estat la gran quantitat de mitjans aeris o que el vent ha fluixat. És precisament per la situació en la que estava. Estava a baix un fons de vall, amb una part baixa, i tenia, diguem-ne, tota una pendent per córrer. Ha fet la carrera que li tocava fer i en la part alta hem tingut l'oportunitat per confinar-lo mitjançant aquesta crema. Sí que hi ha hagut algun punt que ens ha saltat, però amb les línies d'aigua l'hem fet a la perimetració i, per tant, no ha tingut, per sort, massa dificultats a la seva extinció. Entenc que els mitjans aèris han estat la clau i també que hi haguessin punts d'aigua propers a la zona? Els mitjans aèris són un col·laborador importantíssim, però el treball l'acaben de finalitzar, com sempre, les unitats de terra. Els bombers són, per entendre'ns, diguem-ne, la nostra infanteria, i són els que acaben fixant el perímetre. L'aportació dels mitjans aèris és fonamental, de la mateixa manera que ho és el treball dels bombers. Aquest cap de setmana hi va haver un altre incendi a Olivella, també al Parc Natural del Garraf. Us preocupa aquesta zona especialment aquest estiu? Es preocupa tot Catalunya, es preocupa absolutament tot Catalunya. I evidentment que les característiques de l'orografia en general de la comarca del Garraf i especialment del Parc Natural del Garraf, doncs tots els gestors i tota la gent del territori saben que des de Bombers estem preocupats perquè tots hem viscut grans incendis que han afectat el massís del Garraf i sabem que aquests escenaris, doncs, amb aquestes condicions meteorològiques, es podrien tornar a repetir. Per tant, evidentment que estem preocupats per tot el que és el massís del Garraf. I sobretot entenc per la Camp Sant Joan i l'estiu. Sí. Tocar aquesta setmana i amb aquests fets del cap de setmana i també d'ara? Evidentment, diguem-ne, estem tots a l'expectativa de veure aquestes pluges que avui estan començant a entrar per la part nord del país. Demà sembla que hi ha una previsió que puguin ser més generalitzades, però hauria de caure molta, molta, molta aigua perquè poguéssim tenir una campanya forestal relativament tranquil·la. A dia d'avui, aquesta no és la perspectiva, a dia d'avui és que ens enfrontem a una campanya forestal complicada, no cal que us expliqui d'on venim. Portem una setmana llarga en què el cos de bombers ha tingut de posar tot el millor que hem tingut al nostre abast per poder garantir l'extinció d'aquesta simultaneïtat d'incendis i si no es modifiquen les condicions voldrà dir que continuarem amb una situació d'una incertesa davant de quina pot ser l'evolució del ritme que puguin agafar aquests incendis forestals, però la preocupació per bombers és molt alta. Escoltem en directe Joan Rovira, el cap d'intervenció d'aquest incendi, i escoltem l'alcaldessa de Ribes, Abigail Garrido. Dèiem els cossos de bombers, també els diferents cossos de seguretat que han ajudat des del primer minut zero a coordinar tot el dispositiu perquè realment avui el que ara ens explicaven doncs, tingués aquest camí doncs, favorable a poder tenir l'incendi el més aviat possible i no només sota control sinó extingit, que és el que tots i totes desitgem. Jo voldria aprofitar també aquest moment per fer una crida a la prudència, una prudència extrema que hem d'exercir tots i tots els ciutadans d'aquest país i en concret voldria parlar del meu municipi, també del costat d'Olivella i de la comarca del Garraf, en el qual a portes també de les festes de Sant Joan, Revelles, doncs extremar el màxim de la precaució i ser conscients d'allò que fem en cada moment. I per tant, doncs, aquest és un missatge a banda del missatge, com us deia, d'agraïment profund al treball coordinat i sabem que venen d'uns dies de molta feina, de molt d'estrès,
i que doncs, han estat aquí també d'una manera molt compromesa treballant tota aquesta estona. En algun punt hi haurà els petards prohibits, no, del municipi? Hem elaborat un ban en el qual les urbanitzacions tindran a la pirotècnia i, per tant, la pirotècnia només es podrà fer en el casc urbà i no ni en la perifèria del casc urbà, però ni molt menys en les urbanitzacions. Creiem que és un principi de prudència en la qual s'explica el perquè i entenc que tothom entén perfectament que aquesta situació tan excepcional de temperatures, de sequedat, de no pluges que estem vivint ha de fer-nos prendre aquesta consciència col·lectiva. Gràcies a tots. No ha calgut desallotjar ningú, en principi? No. Us ha preocupat, m'imagino, sobretot la proximitat d'aquesta urbanització, no? De Tampere? Sempre ens preocupa, en aquest cas, aquest incendi doncs, proper, que ha estat per segona vegada. No fa gaire vam tenir un incendi, també en aquest, molt proper a aquest actual, i per tant, doncs això, la proximitat de vivendes. Però no ha calgut, sortosament, ni confinar ni desallotjar cap persona. A vosaltres. Les paraules d'Abigail Garrido en directe a Canal Blau Televisió. Si us sembla, Marga, podem fer un resum de l'incendi. Com deia ara el cap d'intervenció dels bombers, estarem parlant d'entre unes 20-25 hectàrees afectades, però seran agents rurals qui acabaran determinant que ha acabat estant afectat. En aquests moments el titular és que es troba en una fase d'estabilització, no estabilitzat com s'havia pogut dir fins ara, en una fase d'estabilització. Les condicions meteorològiques han estat millors que en l'incendi d'aquest cap de setmana d'Olivella, una humitat clau en el desenvolupament d'aquest incendi. De moment no se sap l'origen, deia bombers que això caldrà que agents rurals investigui. I també escoltàvem Abigail Garrido, l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes, que ja havia preparat un ban alertant que la pirotècnia només es pogués tirar al casc urbà del municipi, ara més que més tenir en compte aquesta qüestió. Recordem, un incendi que ha començat sobre les 3 del migdia a Can Pere de la Plana, a les portes ja del Parc Natural del Garraf, una zona protegida. Han actuat gairebé una cinquantena d'efectius, tant terrestres com aeris, fins i tot la unitat del Graf hi ha actuat. Sobretot s'estava pendent que no saltés per diferents punts cap al municipi d'Olivella, que com dèiem aquest cap de setmana ja va patir un incendi amb gairebé 200 hectàrees afectades. És una zona que fa uns dos mesos també va estar afectada per un altre incendi, així que estem parlant que en dos mesos hi ha hagut 3 incendis en aquesta zona. Com deia, no hem de lamentar cap afectació ni humana ni material, no hi ha hagut desallotjats, no hi ha hagut confinaments i esperem que la nit evolucioni en positiu perquè no pugui tornar a activar-se aquest incendi. Així doncs, estarem pendents del que queda de jornada i ja demà per mirar de saber un balanç total de l'afectació d'aquest incendi de Sant Pere de Ribes. Molt bé, gràcies, Xavi Martínez. Hem pogut seguir aquesta compareixença en directe que feien els responsables de bombers, també l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes, Abigail Garrido. Concretem aquesta darrera hora perquè fins fa molt poca estona bombers de la Generalitat ens deien i ens insistien en que l'incendi estava actiu. Podem confirmar, doncs, per tant, que asseguren que està ja en fase d'estabilització? Seria un pas positiu? Sí, sembla que al principi de la intervenció no l'hem pogut seguir en directe, però ja ens deia en Joan Rubí, el cap d'intervenció d'aquest incendi, que sí, ara mateix bombers pot confirmar que està en fase d'estabilització, que no ha estabilitzat. I tot això ho ha permès les condicions climàtiques actuals. Esperàvem que potser caigués alguna gota més, que en algun moment ha estat positiva, però no ha acabat plovent. I sí que ha estat clau, deia que l'esforç conjunt de tot l'equip és clau, però aquests mitjans aeris han facilitat les coses perquè es trobaven un punt de difícil accés, fins i tot a les unitats dels bombers i dels ADFs, que també han estat a primera línia en aquest incendi, tenien dificultats pel que fa a connectar-se amb les seves ràdios per poder accedir sobre el terreny, però al final ha quedat en aquestes 20-25 hectàrees que calculen aproximadament afectades a hores d'ara.
Doncs gràcies, Xavi Martínez, per aquesta última hora. Estàs tu ara mateix en aquest punt de comandament on s'estan distribuint i gestionant aquestes tasques d'extinció de l'incendi. Si et sembla, ens emplacem d'aquí uns minuts al final de l'informatiu i acabem de fer aquesta última hora per si tinguéssim més novetats. Perfecte, fins ara. Doncs d'aquí uns moments, en breu, d'aquí uns moments, tornarem amb el nostre company, amb Xavi Martínez, amb els serveis informatius que estem seguint aquesta última hora d'aquest incendi forestal. Recordem-ho, a Sant Pere de Ribes, de moment actiu en fase d'estabilització, remarquen, i que ha cremat fins ara unes 23 hectàrees de massa forestal. No és el primer incendi que ha tingut el Garraf en aquestes últimes hores. L'incendi d'Olivella, el que coneixíem i el que començava aquest dissabte, es troba avui en fase de control, segons explicaven els bombers de la Generalitat, que encara no l'han qualificat oficialment d'extingit. Això significa que no hi ha flames que es propaguin, però que cal insistir damunt del terreny apagant qualsevol focus, per tant, d'evitar que pugui revifar. Avui, aquest matí, hi havia fins a 11 dotacions terrestres de bombers que hi estaven encara treballant damunt del terreny, remullant el perímetre i controlant que no hi hagués noves revifades. Les causes del foc s'estan investigant. Tot just ahir mateix, agents rurals damunt del terreny iniciaven aquesta investigació al punt on havia començat aquest incendi forestal, com dèiem, el primer del Garraf aquest 2022 important i que es detectava a Olivella. Ha estat el primer important d'aquest 2022, amb 184 hectàrees cremades, la pràctica totalitat de massa forestal. I ha coincidit amb una intensa onada de calor que va posar els serveis d'emergència en alerta per la simultaneïtat d'incendis que es registraven els darrers dies a Catalunya. En 5 dies hi ha hagut prop d'una seixantena d'incendis que han afectat 4.000 hectàrees a tot Catalunya, segons els agents rurals. Un episodi que ha tensionat i molt el cos de bombers de la Generalitat. Dissabte, dia d'inici de l'incendi d'Olivella, hi havia actius al voltant d'una trentena. I avui mateix hem d'estar alerta d'aquest nou incendi forestal que, com dèiem, està encara actiu en fase d'estabilització a Sant Pere de Ribes. I a les portes de Sant Joan, d'aquesta revetlla, la Generalitat estudia, davant d'aquest panorama, endurir les restriccions i les prohibicions de cara a la celebració d'aquesta revetlla. L'objectiu, si finalment s'apliquen mesures, és evitar que petards i fogueres provoquin més incendis. Alguns municipis han anunciat ja que prohibeixen l'ús de pirotècnia, també al Garraf. Sant Pere de Ribes ho ha anunciat avui mateix, pensant en la revetlla. Canyelles també restringeix l'ús de la pirotècnia durant la revetlla de Sant Joan. L'Ajuntament, com ja va fer l'any passat, ha delimitat unes zones autoritzades pel llançament de pirotècnia com a mesura de prevenció pel risc d'incendi. El fet que el municipi estigui envoltat de massa forestal i que el risc sigui molt elevat ha fet prendre aquesta decisió. Es podran llançar petards i coets a la placeta de la Bassa del Llot i al tram de la Riera corresponent a la pista del Casal i a la plaça Francesc Macià. Són només dos els punts habilitats al municipi, a diferència de l'any passat, que es van habilitar fins a 7 espais. D'aquesta manera, no està autoritzat el llançament de pirotècnia a cap de les urbanitzacions de Canyelles ni als espais del nucli antic que estiguin a menys de 500 metres d'una zona boscosa o forestal. I a Olivella no hi ha canvis aquest any perquè, de fet, la normativa municipal ja és força restrictiva. Només poden tirar petards els menors de 16 anys acompanyats d'un adult a la plaça Catalunya i en horari restringit, tant durant la revetlla com el mateix dia de Sant Joan. Els majors de 16 anys no poden tirar coets. També està prohibit a tot el municipi llançar coets voladors. Són restriccions que Olivella aplica ja des de fa uns anys. Canviem de moment de qüestió. A Vilanova i la Geltrú ja no hi ha vaga al servei de la neteja viària. Una convocatòria que va arrencar coincidint l'1 de juny amb l'inici de la internalització i que de seguida va quedar diluïda, almenys pel que fa a la visibilitat als carrers. Ja al cap de pocs dies, la totalitat de la plantilla subrogada es va incorporar de nou al seu lloc de feina. La vaga es mantenia, però pels 16 treballadors que van quedar fora inicialment d'aquest procés d'internalització i que ara, d'una manera o altra, ja treballen de nou al servei. La internalització del servei de neteja viària a Vilanova i la Geltrú, que va començar l'1 de juny amb 57 treballadors subrogats a la Companyia Municipal d'Aigües, acaba ara amb un total de 62 persones provinents de Valoriza contractades.
tot plegat després d'una vaga indefinida que ara ha quedat desconvocada i que ha servit per reclamar des del primer dia la incorporació de la totalitat de la plantilla. L'Ajuntament diu haver detectat incorreccions a la documentació que va facilitar Valorízar fa un any, quan es va iniciar el procés d'internalització, i això ha permès ara ampliar en 5 més els operaris. Quan se'ns ha facilitat la nova documentació de cara a fer ja la internalització directament, sí que apareixia més gent, que al final es va fer una subrogació de 57 persones igualment, però estudiant la documentació ens hem adonat que hi havia alguns casos que no hi eren en aquest llistat, o sigui que hi havia alguns errors del llistat inicial de la internalització, errades en quant a personal, que en aquell moment sí que era fix, sí que tenia contracte llavors, i per tant superava els 4 mesos des de la data de la internalització, i són aquests 5 que s'han incorporat a la llista. A banda d'aquests 5 nous treballadors finalment internalitzats, també s'han incorporat avui al servei de neteja 19 persones de la borsa de treball, entre aquests treballadors que ja estaven a Valorízar de forma més eventual. La desconvocatòria de la vaga ha permès, segons l'Ajuntament, fer aquestes noves contractacions per reforçar el servei els caps de setmana, a les platges i també per substituir baixes actuals de treballadors. A banda del traspàs de personal, el conveni també era un dels punts de conflicte que van desembocar en una vaga per l'aplicació del conveni sectorial estatal de la neteja als nous treballadors. Partint des del sectorial, perquè és el que jurídicament ens marquen els nostres juristes, vale? Però que hi ha voluntat, i en la reunió del passat dijous ja des de la companyia va haver-hi la voluntat per arribar a acords en temes d'organització de treball i tot això. Vale? Taules salarials, per suposat, sí que s'ha parlat i que es contemplen i es mantenen, i la resta doncs, bueno, s'haurà d'anar acabant de donar format a aquest document. La policia local de Vilanova i la Geltrú s'ha convertit en la primera de Catalunya que s'està formant en rescat aquàtic. Els agents prenen part en unes sessions on se'ls dona a conèixer com reaccionen les persones quan s'estan ofegant i com utilitzar també les eines de rescat pel seu salvament i autoprotecció. Hem estat en una d'aquestes sessions formatives. Quan una persona s'està ofegant, la seva reacció dependrà de molts factors i, al contrari del que es pugui pensar, la majoria dels ofegats saben nedar. Si està vestida, si està sota els efectes de l'alcohol o les drogues, o si la persona s'ha desorientat, són factors que cal tenir en compte a l'hora d'actuar de forma més efectiva. Que les activitats d'oci nocturn estiguin a primera línia de mar ha fet créixer el risc de caigudes a l'aigua, i en aquest cas la policia local de Vilanova i la Geltrú està fent aquests dies unes sessions de formació en seguretat aquàtica. És important que els agents que actuen en aquestes zones doncs, sàpiguen doncs, diferenciar el tipus de víctimes que tenim a l'aigua, ja que n'hi hauran algunes que potser sí atendran les indicacions dels agents, d'altres doncs, per circumstàncies com intoxicacions doncs, per drogues o alcohol, degut a la caiguda o degut a la diferència de temperatura, doncs, no sabran reaccionar i és possible que no tinguin els agents. Per tant, és bo que ells les sàpiguen diferenciar i saber quines necessitaran un tipus d'actuació o quines en necessitaran un altre. Aquest llenguatge, no, de la persona que està demandant aquesta urgència, doncs, segons els seus moviments, els seus espaments i la seva forma de reactivar amb el cap, et dona una informació i què has de fer, no? Més que res per poder-la salvar, però també tu mateix, que no se'n vagin tots dos, no? Això és important. Però a part de conèixer com reacciona una persona quan s'ofega, també estan coneixent un sistema de seguretat molt efectiu. En aquest cas és un element que recollit ocupa poc lloc i s'infla automàticament amb el contacte amb l'aigua i permet donar un punt de flotabilitat a la persona que s'està ofegant i també a la gent en cas que s'hagi de llançar l'aigua. Aquesta formació pren molt més sentit en les policies de municipis costaners. S'ha fet una formació en quatre jornades perquè pugui passar tota la plantilla. Aquí lo important crec que hem de posar en valor és que la policia estem 24 hores doncs, al carrer i per tant tots els incidents, totes les necessitats que hi poden haver a l'aigua és doncs, probable que els primers en arribar-hi sigui la policia local. No? De fet, la de Vilanova i la Geltrú és la primera policia local de tot Catalunya que està rebent aquesta formació. En plana política, a Sant Pere de Ribes, Daniel Caravante serà el candidat de Fem Poble a les municipals del 2023. La formació l'ha escollit en el procés de primàries que ha desenvolupat en les darreres setmanes i en el que s'havien presentat dues candidatures, la de Caravantes i la de Manel Méndez.
Finalment, Caravantes s'ha imposat a la candidatura de Méndez per 67 vots a 20, d'un total de 88 vots emesos. Fent Poble havia obert per aquesta ocasió un model de primàries en el que hi podia participar qualsevol veí del municipi per donar més participació al procés. Daniel Caravantes ja va ser regidor en anterior mandat i ara aspira a ser-ho novament amb un projecte, diu, que situa les persones al centre de totes les polítiques, l'accés a l'habitatge i la lluita contra els grans tenidors i contra la privatització dels serveis públics són alguns dels reptes que planteja el nou candidat de la formació. Caravantes vol que la Font Poble sigui una alternativa real a l'actual govern municipal del PSC. I a Vilanova i la Geltrú, Carlos Remacha torna a ser el president del Partit Popular a la ciutat i pràcticament es pot donar per fet que serà també el candidat d'aquesta formació a les eleccions municipals de l'any que ve. Remacha ha estat reescollit president per unanimitat en l'assemblea local del partit, una assemblea que va aprofitar per presentar la seva candidatura de cara als comicis del 2023. D'aquesta manera, aspira a recuperar la seva condició de regidor, tal com ja ho va ser durant el mandat 2015-2019. En aquest mandat, el Partit Popular no té representació al consistori de Vilanova, una situació que els populars creuen que no els perjudica de cara a plantejar les properes municipals. Com dèiem, Carlos Remacha ha presentat la seva candidatura per ser l'alcaldable l'any que ve i ara haurà de ser el comitè electoral que, després de l'estiu, l'haurà de validar. De totes maneres, a hores d'ara, tot fa pensar que serà novament el candidat del PP a la capital del Garraf. Nosaltres mai hem deixat de participar en la política de Vilanova, no hem deixat de viure a Vilanova, no hem deixat de patir els problemes de Vilanova, coneixem els problemes de Vilanova. Nosaltres ara estem preparant un projecte guanyador, un projecte que el Partit Popular, que és un partit de govern, no només a Europa, a Espanya i a Catalunya, que també ho hem demostrat, ho volem ser un partit que demostri confiança, que demostri que tenim propostes que poden resoldre les problemàtiques que tenen aquesta ciutat. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Temps ara per l'actualitat esportiva. Parlem de futbol sala, final de Copa i Jordi. Jordi. Aneu variant, eh? Sí, anem variant, anem canviant. Escolta, explica'ns. No, aquest cap de setmana es va posar el punt i final a la temporada de futbol sala aquí a Vilanova amb la disputa de la fase final de la Copa Ciutat de Vilanova. Una final que van jugar l'aficionat i el constructora MX10, l'MX10 de blau a les imatges, de blanc l'aficionat, i al final victòria fàcil, podríem dir 6-2 de l'equip del constructora MX10, que ha fet una temporada espectacular, que gran campió de preferent i carregant-se el Saba Tandals, el campió de la divisió d'honor, en semifinals. Un partit que va arribar al descans amb el 0-1 gràcies al gol de Marc Lucea, que posava per davant el MX10, s'avançava de nou al conjunt de l'MX10 amb aquest gol d'un mite del futbol comarcal com és Jordi Cano, que anotava aquest autèntic golaç. També va ser un gran gol per la jugada de Daniel Gismero i que rematava Jordi Cano al 0-3, que encarrilava la final per l'equip MX10. No ha perdut un partit de Lliga i tampoc un partit de Copa, temporada, com dèiem, espectacular de l'MX10. I, malgrat que va escurçar diferències, Enric Vera, amb aquest gol que posava l'1-3 al marcador, la veritat és que pràcticament no va haver-hi final, perquè arribava l'1-4 amb aquest llançament des de la distància d'Ismael Alarcón, que anotava el quart per l'equip de preferent, i a l'1-5 arribava després d'aquesta bona jugada l'Aleix Semur per la banda, que l'enviava cap al segon pal, i era Marc Gómez, el jugador de l'aficionat, que s'anotava en pròpia porta per anotar l'1-5, l'últim, el que tancava la llauna per el MX10, el marcava de nou l'UCE amb una jugada personal i després d'una combinació dins l'àrea anotava el que era l'1-6, el 2-6 era de Marc Fuster. Un final de temporada de la Copa de Futbol Sala Ciutat de Vilanova que deixa
com a equip revelació, aquest MX10, perquè, com dèiem, no ha perdut cap partit i, a més, ha guanyat la Copa venint de preferent de la segona divisió del futbol sala vilanoví i, al final, doncs, entrega de premis, no només per la Copa, sinó també per jugadors, per màxims golejadors, per equip ascendit i també per retre homenatge a les persones que han ajudat a la Lliga de Futbol Sala Casernes aquesta temporada, com són en Sergi Muñoz, l'Electo Penalba i en Jim Juncosa, i també plaques d'homenatge per amics d'aquesta casa i també del Futbol Sala Vilanoví, com són Jaume Mariner i en Francesc Bonapanxo, que ens han deixat a les últimes jornades, en els últims anys, i que, òbviament, per la pandèmia no havien pogut rebre l'homenatge. Al final, doncs, doblet del MX10 per aconseguir aquest títol i tancar una temporada perfecta en el futbol sala vilanoví. Molt bé, doncs gràcies, Jordi, per estar aquí. Demà tornem a més actualitat. Sí. Et deixem, hem fet un espai més breu perquè anem a recuperar la darrera hora d'aquest incendi forestal. L'actualitat mana. Doncs, com dèiem, estem pendents d'aquest incendi forestal que crema des de les 3 de la tarda a Sant Pere de Ribes. Volem conèixer l'última hora i tenim allà el nostre company, en Xavi Martínez, des del punt de comandament, per explicar-nos doncs, l'última hora, l'última novetat. No sé si teniu més dades. Xavi. Bona tarda de nou, Marga. Doncs sí, abans ho dèiem, la boca petita, el cap d'intervenció d'aquest incendi, que estava en fase d'estabilització, ja podem confirmar que està estabilitzat. De moment s'han retirat els mitjans aeris fins demà. Aquesta nit hi haurà aquí fent guàrdia unes 14 dotacions i un centenar de bombers per controlar el foc, que de moment no se'n sap l'origen. Serà agents rurals qui en les properes hores pugui fer ja sobre el terreny la investigació. També serà agents rurals qui determini les hectàrees exactes que s'han cremat. Calculen que entre una vintena i 25. Les condicions meteorològiques d'avui han estat clau en comparació amb les del cap de setmana amb l'incendi d'Olivella. Han fet que, malgrat que estava en un lloc complex, s'hagi pogut atacar bé, sobretot pels mitjans aeris. Aquesta és l'última hora. Veurem si en les properes hores i demà podríem ja tenir un control més exhaustiu d'aquest foc que s'ha produït poc més enllà de les 3 de la tarda a Sant Pere de Ribes, a la zona de Can Pere de la Plana, que ja ha afectat també una part del Parc Natural del Garraf. Molt bé, Xavi, doncs confirmem, per tant, que està en fase d'estabilització, també que no hi ha ni desallotjats ni confinaments a l'urbanització afectada, eh? Estabilitzat, concretament. Podem ja parlar d'estabilitzat, sense fase d'estabilització. Estabilitzat i, efectivament, no hi ha hagut danys materials ni humans, no hi ha hagut confinaments, no hi ha hagut desallotjaments. I ara aquest punt de control està aquí instal·lat a tocar de l'escola als costarets. Com dèiem, faran guàrdia els bombers un centenar per veure com es desenvolupa. Molt bé. Doncs gràcies, Xavi, des d'aquest punt de comandament, des d'on està dirigint tot l'operatiu d'aquesta extinció dels incendis. Continuem parlant en properes edicions. Fins demà. Xavi Martínez, com dèiem, seguint en directe tota aquesta tarda aquest incendi forestal a Sant Pere de Ribes. Recapilotem la informació que tenim de darrera hora. L'incendi es dona per estabilitzat. Han cremat una vintena d'hectàrees localitzades a l'urbanització Can Pere de la Plana. Sortosament, però, no ha calgut desallotjar ningú de l'urbanització, tampoc hi ha hagut confinaments, i sembla que l'evolució d'aquest incendi de cara a la nit seria positiva. Per tant, nosaltres estarem pendents també. Demà continuarem amb més informació. Ens poden seguir també a través de les xarxes socials, des d'on també donarem tota la informació al moment del que es desenvolupi d'aquest incendi forestal. Res més per avui. Demà continuem amb més informació. Gràcies per ser-hi.